Aquest Sant Jordi 2021, l'Ajuntament de Sant Cebrià us oferim Contes per telèfon, de Janis Rodari. Hi havia una vegada el senyor Bianchi de Varese. Era un representant de comerç i 6 dies de cada 7 voltava tot Itàlia, cap a l'est, cap a l'oest, cap al sud, cap al nord i cap al mig, venent medecines. El diumenge tornava a casa seva i el dilluns al matí tornava a marxar. Però abans que se n'anés, la seva filla li deia: «Sobretot, pare, no et descuidis d'explicar-me un conte cada vespre», perquè aquella nena no podia dormir-se sense un conte i la seva mare havia explicat tots els que sabia, almenys 3 vegades. Vet aquí, doncs, que cada vespre, on s'abulla que fos, a les 9 en punt, el senyor Bianchi demanava per telèfon el número de Varese i explicava un conte a la seva filla. Aquest llibre conté justament els contes del senyor Bianchi. Ja veureu que són una mica curts. Per força, el senyor Bianchi pagava la trucada de la seva pròpia butxaca i no es podia pas permetre de fer telefonades massa llargues. Només alguna vegada, si havia fet bons negocis, s'allargava una mica. M'han dit que quan el senyor Bianchi demanava Varese, les senyoretes de la centraleta interrompien totes les telefonades per escoltar les seves històries. El jove cranc. Un jove cranc va pensar: per què a la meva família tots caminen endarrere? Vull aprendre de caminar endavant com les granotes i així em caigui la cua si no me'n surto. Va començar a entrenar-se d'amagat entre les pedres del riuet nadiu i els primers dies acabava retut per l'esforç. Topava a tot arreu, es macava la cuirassa i s'entortolligava una pota amb l'altra. Però de mica en mica les coses van anar millor, perquè tot es pot aprendre si es vol. Quan va estar ben segur d'ell mateix, es va presentar a la seva família i els va dir: «Fixeu-vos bé». I va fer una magnífica cursa endavant. «Fill meu», va esclafir en plors la mare, «que se t'ha girat l'enteniment. Posa seny i camina tal com t'han ensenyat el teu pare i la teva mare. Camina com els teus germans que tant t'estimen». Els seus germans, no obstant, es petaven de riure. El pare se'l va mirar severament i després va dir: «Ja n'hi ha prou. Si vols viure amb nosaltres, camina com tots els crancs. Si vols anar a la teva, el riu és prou gros. Vés-te'n i no tornis mai més». El bon cranc s'estimava els seus familiars, però estava massa segur d'anar pel bon camí, com per tenir dubtes. Va abraçar la mare, va saludar el pare i els germans i se'n va anar a córrer amunt. El senyor Nonetes. El senyor Nonetes era molt delicat, tant que si un 100 peus caminava per la paret, ell ja no podia dormir per culpa del soroll. I si una formiga deixava caure un granet de sucre, es posava dempeus esparverat i cridava: «Auxili! Un terratrèmol!». Naturalment, no podia pas suportar ni la mainada, ni les tempestes, ni les motos, però sobretot el que més li empipava era la pols sota els peus. Per això no caminava mai, ni tan sols per casa seva, i es feia dur en braços per un servent d'allò més robust. Aquest servent es deia Guillem, i d'un cap de dia a l'altre, el senyor Nonetes no parava de fer-li esgarips. A poc, Guillem, ben a poquet, que si no em trencaré». Com que mai no caminava, es tornava cada cop més gros, i com més gros es tornava, més delicat semblava. Fins i tot les durícies de les mans d'en Guillem el molestaven. «Però, Guillem, quants cops t'he de dir que t'has de posar els guants per portar-me?» En Guillem bufava, i amb penes i treballs es posava uns guants que li haurien anat grans fins i tot a un hipopòtam. Però el senyor Nonetes era cada dia més feixuc i el pobre Guillem suava tant a l'hivern com a l'estiu, fins que un dia va pensar: què passaria si tirava el senyor Nonetes del tabaix del balcó? Va passar que justament aquell dia el senyor Nonetes s'havia posat un vestit de fil blanc i quan en Guillem el va tirar del tabaix del balcó va caure sobre un cagallonet de mosca i es va fer una tagueta als pantalons. Per veure-la calia una lupa, però en Nonetes era tan delicat que es va morir del disgust. El país amb el des al davant. En Joanet Rodamont era un gran viatger. Viatge que viatjaràs va anar a parar al país amb el des al davant. Però quina mena de país és aquest?
va preguntar un home que prenia la fresca sota un arbre. L'home, per tota resposta, va treure's de la butxaca una navalla i li va ensenyar ben oberta el palmell de la mà. Veu això? És una navalla. Ja l'has pifiada. Això és una desnavalla. És a dir, una navalla amb el des al davant. Serveix per fer créixer els llapisos quan s'han gastat i a les escoles és molt útil. Magnífic, va dir en Joanet. I què més? També tenim el despenjarrobes. Deu voler dir el penjarrobes. El penjarrobes serveix de ben poca cosa. Si no teniu abrics per penjar-hi, aquí no cal penjar res, tot està ja penjat. Al que li cal un abric, se n'hi va i el despenja. A qui necessita una americana, no li fa falta comprar-la. Passa davant el despenjarrobes i la despenja. Hi ha un despenjarrobes d'estiu i un despenjarrobes d'hivern, un per a homes i un per a dones. I així ens estalviem molts diners. Una veritable meravella! I què més? També tenim la màquina de desfotografiar, que en comptes de fer fotografies, fa caricatures. I així riem més. També tenim el descanó. Quina por! I ara? El descanó és el contrari del canó i serveix per desfer les guerres. I com funciona? És facilíssim. Fins a un nen el pot fer anar. Si hi ha guerra, toquem la destrompeta, disparem el descanó i ja tenim la guerra desfeta. Quina meravella, el país amb el des al davant. Al mercat de Sant Cebrià hi van a parar tipus que venen a tot, i és impossible de dir qui d'entre ells sap vendre millor. Un divendres hi va comparèixer un homenet que venia coses estranyes, el Mont Blanc, l'oceà Índic, els mars de la Lluna, i tenia una xerrameca tan encrescadora que al cap de poc només quedava a la ciutat d'Estocolm. La va comprar un barber, a canvi de tallar-li els cabells i fer-li una fricció. El barber va clavar entre dos miralls el certificat que deia «Propietari de la ciutat d'Estocolm» i l'ensenyava orgullós als seus clients, tot contestant a totes les seves preguntes. És una ciutat de Suècia i fins i tot n'és la capital. Té gairebé 1 milió d'habitants i, naturalment, tots són meus. També hi ha el mar, esclar, però no sé pas a qui és. El barber, de mica en mica, va anar arraconant diners i l'any passat va anar a Suècia a visitar la seva propietat. La ciutat d'Estocolm li va semblar meravellosa i els suecs d'allò més amables. Ells no entenien ni una paraula del que deia i ell no entenia ni mitja paraula del que li contestaven. «Soc l'amo de la ciutat, ho sabíeu, sí o no? Ja us ho han comunicat?» Els suecs somreien i deien que sí, perquè no entenien res, però eren amables, i el barber es fregava les mans de satisfacció. Una ciutat semblant, per una tallada de cabells i una fricció, ja l'he pagada ben barata ja, però s'equivocava, i l'havia pagada fins i tot massa cara. El nen que ve al món el té tot per ell, i no n'ha de pagar ni un ral, només s'ha de romangar les mànigues, allargar les mans i agafar-lo. La velleta que comptava els esternuts. Atxus! Atxus! A Gavirate una vegada hi havia una velleta que es passava tot el dia comptant els esternuts que feia la gent. Després explicava a les seves amigues el resultat dels seus càlculs i totes plegades feien sobre aquest tema grans xerrameques. El farmacèutic n'ha fet 7, deia la doneta. I ara, ho juro, que em caigui el nas ara mateix si no dic la veritat. Els ha fet 5 minuts abans de les 12. Xerraven i arribaven a la conclusió que el farmacèutic posava aigua a l'oli de ricí. El rector n'ha fet 14, comentava la velleta encesa d'emoció. No t'has pas equivocat? Així em caigui el nas si n'ha fet un de menys. On anirem a parar? Xerraven i arribaven a la conclusió que el senyor rector posava massa oli a l'amanida. Una vegada la velleta i les seves amigues es van posar totes juntes i eren més de 7 sota la finestra del senyor Delio a espiar. Però el senyor Delio no esternudava gens perquè no ensumava tabac i no estava constipat. Ni un esternut, va dir la doneta. Aquí hi ha gat amagat. Segur, van dir les seves amigues. El senyor Delio les va sentir i va posar un bon grapat de pebre pulveritzador a l'insecticida i sense fer-se notar
Fup! El va tirar sobre aquelles xafarderes que estaven amagades sota la seva finestra. Va fer la velleta. Van fer les seves amigues. I alça, totes plegades, a fer un esternut darrere l'altre. Jo n'he fet més, va dir la doneta. No, n'hem fet més nosaltres, van dir les seves amigues. Es van engrapar pels cabells i es van apurrinar a tort i a dret. Es van arrencar els vestits i van perdre una dent cadascuna. Després d'aquella feta, la doneta no es va parar mai més amb les seves amigues. Es va comprar una llibreta i un llapis i se n'anava a voltar sola, soleta, i per cada esternut que sentia feia una creueta. Quan va morir, van trobar aquella llibreta plena de creus i deien: «Fixeu-vos, deu haver assenyalat amb una creu totes les seves bones obres. I quantes que n'ha fet! Si ella no entra al paradís, segur que no hi entra pas ningú». Una vegada a Sant Cebrià, la gent estava molt amoïnada perquè els nens ho trencaven tot. No parlem de les soles de les sabates, dels pantalons o de les carteres d'anar a l'escola. Trencaven els vidres jugant a pilota, trencaven els plats a taula, els gots al bar i, si no, trencaven les parets. Era només perquè no tenien martells a la seva disposició. Els pares ja no sabien què fer ni què dir i es van dirigir al batlle. «I si posàvem una multa?», va proposar l'alcalde. «Mira que bé», es van exclamar els pares, «i després l'hem de pagar nosaltres amb els nostres suors». Per sort, en aquella regió hi havia molts enginyers i n'hi ha un per cada 3 persones i totes elles se'ls enginyaven d'allò més bé. El qui se'ls enginyava millor de tots era l'enginyer Gamberoni, un home vell que tenia molts nets i per això tenia una gran experiència en aquesta mena de maldecaps. Va prendre paper i llapis i va fer el compte de totes les despeses que ocasionaven els nens de Sant Cebrià amb tanta tancredissa. Em va resultar una suma esgarrifosa, 1.714 milions. Amb la meitat d'aquest pressupost, va demostrar l'enginyer Gamberoni, podríem construir un edifici i obligar la canalla a esbocinar-lo. La proposta va ser acceptada. L'edifici va ser construït en un 3 i no res, i 2, 22. Tenia una alçada de 7 pisos i hi havia 99 habitacions. El dia de la inauguració van donar un martell a cada vailet i quan el batlle va fer una senyal es van obrir les portes del palau que calia trencar. Llàstima que la televisió no arribés a temps per retransmetre l'espectacle. Els nens passaven de cambra en cambra com l'exèrcit d'Àtila i esbocinaven a cada martell tot el que trobaven al seu pas. Els cops se sentien per tota la Vall Alta i mitja Catalunya. Nens que no eren pas més alts que la cua d'un gat s'aferraven a armaris grossos com cuiritzats i els destrossaven escrupolosament fins a deixar només un munt de serradures. Tendres infantons de parvulari colpejaven aplicadament els jocs de cafè, reduint-los a un polsim finíssim amb el qual s'esmascaraven la cara. A la fi del primer dia ja no quedava ni un vas sencer. A la fi del segon dia, les cadires es escassejaven. Al tercer dia, els nens se les van haver amb les parets, començant per l'últim pis. Però quan van arribar al quart, rebentats i coberts de pols com els soldats de Napoleó en el desert, van deixar tot plantat, se'n van tornar a casa trontollant i se'n van al llit sense sopar. Per fi s'havien desfogat del tot, s'havien tornat delicats i lleugers, com papallones, i haurien pogut jugar a futbol en un camp de copes de cristall sense escardar ni una. L'enginyer Gamberoni va fer els comptes i va demostrar que la ciutat de Sant Cebrià havia obtingut un estalvi de 2 extra milions d'euros. El que quedava dempeus de l'edifici es va posar a disposició dels ciutadans per ordre de l'Ajuntament per fer-ne el que volguessin. Aleshores es van veure alguns senyors amb cartera agafant martells i afanyant-se a enderrocar una paret o destrossar una escala picant amb tant de gust com que a cada cop se'ls veia rejuvenir. I vinga cops de martell. A l'enginyer Gamberoni, en senyal d'agraïment, la ciutat de Sant Cebrià li va atorgar una medalla amb un forat d'argent.